4, 3, 2, 1. Blanques teles sortint d'un avió. Sempre en l'espai teu. Llàgrimes quan tenies 6 anys. Excursions al col·le en autocar. Pubertat i petons a l'alcohol barrejant-se amb la teva sang. Per primer cop, per primer cop, ja no els mals moments s'obliden i que només recordem els moments bons. Però jo tinc la sensació que tothom pren decisions en funció del que ha patit, calculant el que hi pot patir. Patim per si s'equivocarà. Desfés-te de tots els teus temors, com si et descordessis el vestit, i allà on caigui el pots abandonar.